Bona tarda, benvinguts a tots a aquesta final del Research in 4 Minutes, que com sabeu és una iniciativa de la universitat per a aquells estudiants de doctorat que ens vulguin presentar la seva recerca en 4 minuts, i que jo crec que ha estat un exercici molt difícil, però molt gratificant, perquè hem vist que hi ha hagut molta participació de tots els programes de doctorat, i això de veritat que ens alegra. La iniciativa és de l'Escola de Doctorat, però veureu que us explicaré una miqueta com ha anat tota la història d'aquest Research in 4 Minutes, que ha estat una iniciativa que hem hagut de muntar en poc temps, i jo crec que amb bons resultats. També us vull dir que tot aquest acte està sent emès amb streaming en aquests moments. No és per posar-vos més nerviosos, aquells que participeu, però simplement que ho sapiguem tots. Voldria, per començar, presentar-vos el que serà el jurat d'aquesta final. Dintre el jurat tenim a la Núria Sebastián, que és la directora de l'Escola de Doctorat de la Pompeu Fabra. Després tenim a la Emma Rodero, que és del Departament de Comunicació, i que de fet va ser ella qui, venint dels Estats Units, ens va donar la idea, li va donar la idea a la Núria de fer aquest tipus de competició. I de fet la vam haver de muntar de manera molt ràpida, però agraïm moltíssim a l'Emma aquesta iniciativa. I el tercer membre del jurat és la Mònica López Cerrado, que és del diari Ara i que és la responsable, suposo, de la part de comunicació de la ciència. Elles tres seran les responsables de... I ho dic així, responsables, perquè és una tasca difícil, com veureu, de designar qui serà el guanyador. El guanyador o els guanyadors doncs tindran l'honor de rebre aquests premis, ara us parlaré d'aquests premis, de mà del rector de la universitat, d'en Jaume Casals, que també ens acompanya avui aquí. Benvingut. Dels premis, que és la cosa que potser ha cridat més l'atenció als participants. Com sabeu, el primer premi està dotat amb 900 euros, el segon premi amb 600 i el tercer amb 300 euros. I a més, vosaltres heu vist que en arribar aquí us han donat una papereta amb la llista de tots els que presenten avui aquesta recerca, i sou vosaltres, el públic, qui donareu un altre premi, que és el premi de l'audiència, si voleu. I aquest premi està dotat amb 200 euros. Per tant, us demanareu a aquells de vosaltres que estigueu aquí durant les 9 comunicacions, que al final de les 9 comunicacions ens feu arribar aquest paper amb la persona que us ha agradat més de la seva presentació. Us comento una mica com funcionarà l'acte. L'acte serà un acte àgil i curt. El que tindrem durant aquest acte seran 9 presentacions, són els 9 finalistes de les 9 sessions que hem tingut durant la setmana passada. Penseu que més de 70 persones es van presentar a aquesta competició, es van fer 9 sessions classificatòries, i el guanyador de cada sessió classificatòria avui ens presentarà la seva recerca. Per tant, el que farem avui serà simplement això, veure les comunicacions d'aquests 9 finalistes, i un cop hagin fet aquestes 9 presentacions, nosaltres procedirem, doncs, o el jurat procedirà en aquest cas, a avaluar o a dir quina de les comunicacions ha estat la guardonada. Em sembla que no hi ha més preàmbuls i que podíem començar la sessió, i seguirem l'ordre que també us han donat al començament de la sessió o quan entreu a la sala, aquest programa que teniu tots a la mà. I per tant, molta sort a tots els participants, tranquils, això ja ho heu fet, aquest és el segon cop, per tant us ha de sortir millor que el primer fins i tot, i començarem amb l'ordre que hi ha al programa, i començarem amb la Carlota Colomer. El títol de la seva xerrada és Beating Colorectal Cancer by Stopping P45IKK-alpha. Quan vulguis, Carlota. Good afternoon.
I'm Carlota and I'm a PhD student in the Stem Cells and Cancer Research Group at IMIM Hospital del Mar. In the next 4 minutes, I will explain you my thesis project, which aims to characterize this protein, P45 PKK alpha, in colorectal cancer. We can define colon cancer as an uncontrolled and abnormal cell growth in the large intestine, and nowadays it is known to be the third most common cancer in men and the second in women. And in fact, one in every 20 people will develop colon cancer during its life. Regarding its mortality, it's the third most killing cancer in the world, and around 700,000 people die every year from colon cancer. And if we convert this in time, it means that one patient is dying from colon cancer every 3 minutes, which is quite shocking. And last, and most importantly, there's a lack of good treatments for these patients, because as you can see in this graph, more than 50% of the patients have mutations in these two genes, which preclude them to be treated by the standard therapies. Therefore, there's an urgent need to identify new targets in order to develop new therapies for these patients. In many types of cancer, including colon cancer, there are different signaling pathways that have been misregulated, which leads to an increased cell growth that induces tumor formation. In my lab, we have been focused on one of those pathways, and we have demonstrated that normal cells from the intestine do not have my protein of interest, but on the contrary, colorectal cancer cells do have this P45 PKK alpha, and this protein is under the control of these two genes, which are the ones that are mutated in 55% of the patients and that make them very difficult to be treated. So when this protein is activated, it goes to the nucleus, promoting the formation and the survival of the tumor. So far, we haven't been able, we haven't found a way to stop P45 activity, so we're trying to identify alternative ways to stop this process. So with this, it would be very useful to know how these two proteins communicate with each other in order to target this process. And this is what I want to do with my project, so to fill this gap. What I'm trying to understand is how BRAF, which in these types of cancer is always overactivated, is activating P45 PKK alpha. And for this, I want to decipher which are the proteins that are in between this process. And you're thinking, why you want to know who is in the middle? Well, I like to compare this with something that most of you love, that is the way that Barça plays, which, as you know, Messi is the one that always scores. So if we were the opposing team, Messi would be our bad guy, and we would all go to stop Messi. So imagine that P45 is Messi in the cancer cells. But what happens with Messi if Xavi or Iniesta don't pass him the ball? The result is clear. Messi won't score. So once we fully understand this cascade of events, and with this I mean once we find Xavi or Iniesta in cancer cells, these new elements will be potentially used as therapeutic targets that will lead to the development of new drugs that will prevent tumor growth. And with this, and with these new treatments, we would like to decrease the number of deaths by colon cancer, and I hope that once I finish my thesis, I will be able to come back and tell you that we've been able to delay this clock. Thank you very much. Moltíssimes gràcies, Carlota. I ara, després d'aquest... Molt adient, això del Messi, el Xavi, l'Iniesta, precisament avui. I continuarem amb l'Elisa Ruiz. El títol de la seva xerrada és Can you hear my face? Can you see my voice? I want to start by asking all of you to imagine a native Spanish speaker. Are you ready? Okay, I think most of you probably pictured someone with dark hair, tan skin, gorgeous Mediterranean type, right? Or some of you may have pictured someone from Latin America. I think very few of you actually
pictured someone of African descent, possibly from Cuba, and even few of you probably pictured someone from Asia. But now, with immigration, children of immigrants, adoption, and globalization, anybody can look like a native Spanish speaker. So what does a face actually tell us about someone? It tells us about someone's gender, their race, or their age, or attractiveness, and we use this information to put people into different social in-group and out-group categories. But of course, as soon as we start talking to them, we also know what language they speak, whether they have a dialect, or whether they have a foreign accent, and we also use this information to put people into different categories. As you can imagine, this has social consequences. So for Europeans, for example, it's really difficult to remember and tell Asian faces apart. Now you might be thinking, it's just because we're not used to seeing Asian faces. And you're partially right, but it's not that simple. Social categorization is so complex that it can affect your memory. So even when looking at just Caucasian faces, you're more likely to remember someone wearing your own university t-shirt as opposed to your rival university t-shirt. So it affects the way we look at each other. But of course, people don't fit nicely into simple in-groups and out-groups because we can belong to many groups or sometimes conflicting groups, right? So what if Penelope Cruz is talking to you in Spanish? Will we listen to her the same way as when she's speaking in English? Or what if this Asian actress spoke fluent Spanish? Will we remember the same things as when Penelope said the exact same things? These are the kinds of questions I'm trying to answer in my research. Part of the reason this interests me so much is a personal one, and it's because my father is Spanish and my mother is Japanese. So this, in my field, we call faces like mine a racially ambiguous face. And what that means is that to Europeans, I look Asian, but to Asians, I look European. But as soon as I start speaking English, everybody thinks I'm from the United States. So context really matters in the way we experience someone, right? And here's a funny story. When I'm in Japan, I speak Japanese, and if I'm in the elevator, I usually ask people, which floor would you like to go to? Most of the time, they respond in Japanese. But once in a while, there's a person who looks at my face, panics a little bit, and goes, ah, three, three, in English. So what is happening in these situations? Is my Japanese language making my face look more Japanese? Or is my Caucasian face making my Japanese sound a little funny? So I try to recreate these sorts of situations in a lab, and I ask people, what do you see, what do you hear, what do you remember? And I ask, they answer questions. But if I only ask them these questions, people try to be politically correct. So what I do is I look at the brain and see how the brain reacts to these different situations. By doing this, I think we'll have a better understanding of what people see and hear and remember about other people, but also what other people see and hear and remember about us as well. I think it's interesting to look at the brain and solve the mystery of the brain, but also how this impacts social interaction in a local as well as a global scale. So the next time someone asks you, what does a native Spanish person look like? I hope your answer is actually quite complicated. Thank you very much. Moltes gràcies, Elisa. Sí que és complicat, sí que és una cosa complicada. Continuem amb la tercera presentació, que és la Cintia Beatriz Manzano, Obesógenos, los compuestos perfluorados y la obesidad infantil. Bueno, buenas tardes, mi nombre es Cintia Manzano y en la tarde de hoy pues trataré de explicarles brevemente en qué consiste mi doctorado. Desde los años 80 se ha visto un incremento en los niveles de obesidad infantil tanto a nivel global como en España. Incluso, España es uno de los países con más niveles de obesidad infantil dentro de los países europeos. Se conoce que la obesidad infantil puede estar ligada a complicaciones en la edad adulta, complicaciones tales como enfermedades cardiovasculares, diabetes tipo 2 e incluso ciertos tipos de cánceres. Por tanto, resulta importante prevenir la obesidad infantil. Hasta ahora se conoce que las principales causas de obesidad son una dieta alta en calorías y una falta de actividad física. Sin embargo, cada vez hay más evidencia que apunta a que hay otros factores que pueden estar influyendo sobre los patrones de obesidad que observamos hoy en día. Uno de estos factores son la exposición a ciertas sustancias químicas, que se creen que pueden interrumpir el sistema endocrino y también el sistema metabólico.
y por tanto podrían inducir a obesidad. A estos compuestos o a estas sustancias químicas se les conoce como obesógenos. Una característica de los obesógenos es que su efecto es potencialmente más fuerte cuando la exposición ocurre durante las primeras etapas de la vida, sobre todo en la etapa uterina, o sea, cuando somos un feto. Entre los compuestos obesógenos que más se sospecha que puede tener algún tipo de efecto hacia la obesidad, se encuentran los compuestos perfluorados. Para aquellos que no conozcan qué son los compuestos perfluorados, bueno, pues son ciertas sustancias químicas a las que todos estamos expuestos. Tienen una gran aplicación tanto en la industria como en productos comerciales y muchas veces no sabemos que estamos expuestos porque, bueno, los usamos en nuestra vida cotidiana. Un ejemplo son los sartenes que tienen un recubrimiento antiadherente en donde cocinamos la paella para que no se pegue, por ejemplo. También la ropa Gore-Tex, que tiene una capa de compuestos perfluorados para que sea resistente al agua. Por tanto, todos podemos pensar que en algún momento hemos estado expuestos a ello. Bueno, pero ¿por qué nos han interesado los compuestos perfluorados? En estudios en animales, sobre todo en ratas, se ha visto que cuando exponemos a ratas durante el embarazo a compuestos perfluorados, estas madres luego tienen a crías que ganan más peso que las que no estuvieron expuestas. Es lo que pueden ver en la imagen de arriba. Por tanto, la rata que está hacia la izquierda es la que más peso ganó y también fue la que estuvo expuesta a compuestos perfluorados. Entonces, nos preguntamos, ¿es posible que esto que observamos en animales también ocurra en seres humanos? Bueno, pues de esto va mi tesis. Para ello, lo que hacemos es que hemos reclutado a cerca de 1.200 madres durante su embarazo. Le hemos tomado muestras de sangre y le hemos medido los niveles de compuestos perfluorados a cada una de ellas. De momento, todas han dado positivo, bueno, en todas hemos detectado niveles de compuestos perfluorados. Luego, hemos seguido a sus hijos durante 4 a 5 años para ver cómo han evolucionado y si han desarrollado algún patrón de obesidad. De momento, esa contestación no la tengo, espero tenerla al final de mi doctorado, cerca de un año y medio. De todas formas, y lo que sí creo que es muy importante de proyectos o tesis como la mía, es que intentamos buscar una solución, o mejor aún, una prevención al problema de la obesidad, incluso desde antes de nacer. Muchas gracias por su tiempo. Moltes gràcies, Cíntia. I continuem amb la següent presentació, que és la de la Carlota Rubio, el títol de la qual és Buscant les forces que mouen el càncer. Se sent? Sí? Vale, perfecte. No, ja tinc el punt, eh? Sí. Vale. Doncs bé, jo sóc la Carlota, com ha dit el David, i us intentaré explicar com durant el meu projecte de tesi intento buscar quines són les forces que mouen el càncer. Tot per entendre què fem al meu grup, hem de trobar la diferència entre una cèl·lula i una tumoral. Doncs, si ens imaginem una cèl·lula normal, podem pensar que seria com una construcció de Lego que està formada per moltes peces que encaixen adequadament entre elles, en una construcció ordenada. Ara bé, què passa si alterem una d'aquestes peces? Què és el que passa al càncer? Doncs que se'ns desmunta tota aquesta construcció i el que ens trobem al mirar una cèl·lula tumoral s'assembla més a això, a un embolic. Llavors, com podem entendre el càncer? Com podem ser capaços d'entendre aquest embolic? Doncs una de les solucions més fàcils seria pensar, doncs intentem identificar quines són les peces que s'han alterat. Ara bé, com trobem dins de tot aquest desordre quines són aquestes peces? Doncs perquè us imagineu, és igual de complicat que si jo us dic que el que l'ha generat en aquest cas són aquests dos wallis que estan aquí, que suposo que cap ha trobat, perquè si no sabem ni quina que volem buscar, doncs com ho trobem? Doncs per solucionar-ho nosaltres hem desenvolupat la següent estratègia. Per poder identificar quines són les alteracions importants d'un tumor o quins són els wallis, el que hem agafat és, si penseu que un llibre d'on és wally, és un tumor d'un pacient, i que cadascuna de les seves pàgines, una de les cèl·lules, hem agafat milers de llibres, tumors, hem posat totes les pàgines de costat i hem intentat trobar a totes aquestes pàgines. Hem identificat wally del càncer, l'alteració important que l'ha causat. I ara bé, un cop hem trobat aquesta alteració, per què serveix? Doncs, ups, vale. Doncs, trobar aquesta alteració causal de càncer és important per a la medicina personalitzada del càncer. Llavors, perquè ho pugueu entendre, us ensenyo un exemple que crec que és fàcil, que és que si imaginem que aquesta llibreta és una pacient que té càncer de mama, on cadascuna
De les seves pàgines, algunes corresponen al tumor i algunes d'altres són normals. Doncs el que fan les teràpies convencionals, com la quimioteràpia, és atacar tan indistintament una cèl·lula normal com potser ataquen una del tumor. El que fa la medicina personalitzada és llegir el llibre del pacient, l'obre i mira i identifica que només són aquestes pàgines, són aquestes cèl·lules les que són tumorals i, per tant, ataca directament només aquesta regió, sent molt més específiques, molt més beneficioses i molt menys agressives que les quimioteràpies. I llavors, de què serveix trobar les alteracions clau? Doncs si identifiquem aquestes alteracions clau, podem donar als pacients de càncer teràpies dirigides que siguin molt més específiques per aquestes, que hi encaixin molt millor i que puguin ajudar a millorar el seu tractament. I bé, això és el que intento jo fer a la meva tesi, intentar trobar quines serien aquestes alteracions importants per tal de poder donar als oncòlegs una mica més de pistes sobre quin podria ser el tractament més adient pels seus pacients. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Carlota. I continuem ara amb l'Héctor Huerga. El títol de la seva xerrada és Com despertar la vella dorment, activació de les cèl·lules mare. Hola, bona tarda a tothom. Anem a parlar de les cèl·lules mare, un tema molt candent en l'actualitat, tant en la recerca com en els mitjans de comunicació. Si és que qui de vosaltres no n'ha sentit a parlar o n'ha llegit alguna cosa sobre les cèl·lules mare. I és que és un tema alhora molt controvertit, se'n diuen moltes coses, coses a favor, com ressaltar la seva gran utilitat en la investigació o opinions en contra, degut als problemes ètics o morals que pot generar el seu ús. Doncs bé, en aquesta breu presentació posarem sobre la taula el concepte de cèl·lules mare, alhora que us explico breument les bases del meu projecte, com caracteritzem una cèl·lula mare i què és això d'activar una cèl·lula mare. Mireu, les cèl·lules mare són aquelles que tenen la potencialitat per arribar a ser qualsevol tipus de cèl·lula especialitzada, sigui una neurona o una cèl·lula de la pell. Una altra característica important de les cèl·lules mare és la seva capacitat d'autorenovació. Què vol dir això? Quan les cèl·lules mare es divideixen, fan una cosa molt interessant, i és que fan una divisió asimètrica, que en diem. Per una banda, donen lloc a una cèl·lula ja programada per arribar a ser una cèl·lula tipus en concret, però per l'altra banda, donen lloc a una altra cèl·lula mare idèntica a l'anterior, i d'aquesta manera es manté el número de cèl·lules mare en el nostre organisme. I és per això que a vegades sentim que les cèl·lules mare són immortals. Després, en funció de la seva potencialitat, hi ha diferents tipus de cèl·lula mare. No és del tot cert que totes siguin iguals o que totes les cèl·lules mare puguin donar lloc a qualsevol cèl·lula. De fet, només les cèl·lules mare tot i potents, com el seu nom indica, donaran lloc a qualsevol tipus de cèl·lula. I així, amb una sola d'aquestes cèl·lules mare tot i potents, podem formar un organisme sencer. Després de les totipotents, tenim les pluripotents, que poden donar qualsevol cèl·lula excepte les de la placenta. Per tant, ja no poden donar un individu per si soles. Llavors tenim les totipotents, pluripotents i després les cèl·lules mare multipotents, que a vegades també les anomenem cèl·lules mare adultes, perquè són les que tenim nosaltres ara mateix, a la nostra vida adulta després de néixer. Doncs d'aquestes cèl·lules mare multipotents hi ha diferents subtipus, i cada subtipus dona lloc a totes les cèl·lules d'una mateixa família o llinatge. Per exemple, les cèl·lules mare hematopoietiques donen lloc a totes les cèl·lules de la sang. I són aquestes cèl·lules mare hematopoietiques les que jo estudio i tracto d'entendre com s'activen. I què volia dir això d'activar una cèl·lula mare? Doncs mireu, a banda de les seves característiques de potencialitat i autorenovació o immortalitat, hi ha una tercera característica molt important que defineix una cèl·lula mare, i la seva capacitat de quiescència. I què vol dir quiescència? Vol dir que en una situació normal una cèl·lula mare es manté inactiva, com una llavor. Està dormint per tal de protegir-se i d'alguna manera no malgastar-se. Doncs bé, en una situació d'estrès, com una infecció viral o una ferida oberta, aquestes cèl·lules mare hematopoietiques que estan dormint, de cop s'activen, comencen a proliferar per donar lloc a totes les cèl·lules de la sang, com macròfags o limfòcits, que combatran aquesta infecció o repopularan les cèl·lules que hem perdut en la nostra ferida. Doncs bé, el meu projecte es basa en identificar què passa dintre d'aquesta cèl·lula mare hematopoietica per passar d'un estat dorment a un estat actiu.
quins mecanismes, quins gens s'activen o deixen d'estar actius d'un pas dorment a un pas actiu. Finalment, per acabar, només vull que reflexionem o pensem en les possibilitats que tindria aquest coneixement, en la potencialitat que tindria aquest coneixement. No? Moltes gràcies. Moltes gràcies, Héctor. Continuem ara amb la Mònica Domínguez, amb el seu treball titulat Speech Prosody in Human Machine Interaction. Hi, I think I've got, yeah. I'd like to propose a game. You're going to hear two sentences, one by me and one by my friend here at the synthesizer. Sentence number one. You know what I mean. Sentence number two. Okay, so differences. Intensity. Yeah, I'm much louder, I know. But I was also stressing you know what I mean. And the synthesizer was like, you know what I mean. Okay, intensity. Duration, I was like, you know what I mean. And the synthesizer was regular. You know what I mean. And intonation. You know what I mean. And synthesizer, you know what I mean. Okay. Three acoustic features that characterize speech prosody. And you will agree with me that, well, speech prosody is language, and we communicate, when we communicate, is not only what we say, but also how we say it. So you may wonder, why does your friend speak so weirdly? Well, it's basically the way we teach computers. We feed computer with a lot of examples. We record human voices, and we label and segment those data. And for example, we say, you know what to do. And we label that as subject, object, subject, verb, object. We feed it into a computer, computer learns, and when we tell it, oh, now you need to read, you know what I mean, goes to the database, finds you know what to do, and emphasis on what? Wrong. What am I doing to solve this problem? Well, I'm looking into a linguistic theory called information structure. That says, content is packed into communicative units. And what I'm trying to look is how these communicative units are related to prosody. So, again, more game. Find the differences. What's different? Okay, in speech technologies, we start from text and generate speech. Well, what I'm trying to do is start from content and generate speech. And when we look at content, we do care about communication. And when we care about communication, human-machine interaction can improve. In this scenario, research on prosody on the one hand, research on linguistics on the other hand, together with computer science, we do have a lot to say. And it's not only what we say, but how we say it. You know what I mean. Thank you. Moltes gràcies, Mònica. We know what you mean. Okay. Continuem amb l'Alexandra Ibáñez. El títol de la seva xerrada és Etiqueta'm, una introducció a les categories. Bona tarda, sóc l'Alexandra Ibáñez del grup de recerca en raonament i cognició infantil i avui m'agradaria parlar-vos de com els humans categoritzem o agrupem. Als humans ens agrada agrupar perquè és una manera de simplificar el nostre entorn i ho fem constantment de manera pràcticament automàtica. Podem agrupar per color, per forma, però també podem fer coses bastant més elaborades, per exemple, hipsters o inclús coses que no seria de bon gust dir en aquesta sala. Llavors, especialment per aquest segon tipus de categories, que són més complexes i que els seus límits no estan tan ben definits, el llenguatge ens resulta de gran utilitat.
Per què? Doncs perquè normalment les coses que es diuen de la mateixa manera acostumen a anar juntes o a tenir algun tipus de relació. A banda, les categories també resulten una gran estratègia d'agrupació perquè ens permeten aprendre gran quantitat d'informació en poc temps. I on podria ser d'utilitat utilitzar aquest tipus d'estratègies? Doncs, per exemple, en el que teniu aquí, en el dels nens petits. Els nens petits viuen en entorns que són bastant complexes i dels quals encara en tenen bastant poca informació. Per tant, en aquest cas, utilitzar una eina així econòmica els podria ser de molta utilitat. Però què passa? Que a vegades la història es complica una mica, perquè aquí a Catalunya, com sabeu, parlem més d'una llengua. I de fet, actualment el 60% de la població mundial és bilingüe. Això el que significa és que objectes com aquest gat que tenim aquí passen a tenir dos noms. I això suposa un gran repte per l'aprenentatge de llengües. Llavors, el tema de la meva tesi doctoral és estudiar si nens bilingües i monolingües són capaços d'utilitzar l'eina de categorització i en cas de fer-ho, si l'apliquen de la mateixa manera. Però quin altre problema extra tenim? Doncs que a vegades treballem amb nens que són tan petits que ni tan sols parlen. Llavors, com els podem preguntar si estan agrupant o no? Doncs bé, el que fem és que treballarem amb la seva resposta visual, amb on miren. I no us espanteu perquè no ho fem així, sinó el que fem és que utilitzem un aparell, que és aquesta pantalla que teniu aquí, que es diu Eye Tracker. L'Eye Tracker el que ens permet és en tot moment saber on els nens col·loquen la seva mirada. Llavors, en aquesta pantalla, el que faríem és presentar un conjunt de fotografies com aquest que teniu aquí. Si mireu ràpidament, probablement totes aquestes fotografies us semblaran molt similars. Però si mireu una mica més de detall, ràpidament veureu que n'hi ha unes que es diuen Mapus, que tenen quatre potes, i que hi ha un segon subgrup que es diuen Dotis i tenen dues potes. Tot seguit, el que faríem seria presentar dues fotografies noves, com aquestes que tenim aquí, i els preguntaríem als nens quina creuen que també és un Doti. Aquells nens que hagin fet un sol grup, probablement, com que totes les fotografies són molt semblants, miraran a la mateixa quantitat de temps una fotografia que l'altra perquè no les poden distingir. En canvi, només aquells nens que hagin fet les dues categories seran capaços de mirar la fotografia que correspon amb la paraula que els hem ensenyat. Què esperaríem a nivell de bilingües i monolingües? Doncs bé, els monolingües estan acostumats a que els objectes tenen un únic nom. Per tant, en el moment en què escolten dues paraules, tendiran a pensar que hi ha dues coses diferents. I per tant, és més probable que acabin fent aquests dos grups dels que parlàvem. En canvi, els nens bilingües estan acostumats a que els objectes poden tenir més d'un nom. Per ells, dues paraules no signifiquen res especial. I és més probable que acabin fent un sol conjunt. Llavors, què ens estaria dient aquest resultat? Doncs el que trobaríem és que davant del mateix material, de les mateixes fotografies, bilingües i monolingües estan fent agrupacions diferents. Però més enllà de si els nens realment poden o no poden agrupar, però el que realment és interessant és perquè ens està dient que el número de llengües que parlem, el nostre bagatge lingüístic, realment determina la nostra manera de pensar i d'organitzar les idees. I de la mateixa manera que s'ha demostrat ja en altres àmbits del bilingüisme, com per exemple podria ser el de l'atenció, o el de la memòria, o inclús el de l'aparició d'algunes demències, el bilingüisme deixa una empremta en el nostre cervell. Per tant, si teniu la sort de parlar o d'estar exposats a més d'una llengua, sisplau, utilitzem-ho perquè en realitat el que estem fent és entrenar el nostre cervell. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Alexandra. Continuem amb l'Álvaro Castells i el títol de la seva comunicació és Dinàmica del RNA usando microscopia de alta definición. Hola, buenas, soy Álvaro Castells y vengo a presentar mi tesis viendo cosas muy... Uy, esto está mal. Hola, buenas, soy Álvaro Castells y vengo a presentar mi tesis Dinámica del RNA usando microscopía de alta definición o, dicho de otra forma, viendo cosas muy pequeñitas mejor que antes. Desde siempre los biólogos hemos intentado entender cómo funciona la vida, los procesos fundamentales de la misma, pero esto ocurre a una escala muy, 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 muy pequeña. Hemos tenido que desarrollar herramientas para poder verlo, la microscopía. El problema que tiene la microscopía, o al menos la óptica, es que tenemos lo que se viene a llamar un límite de resolución. Un tamaño a partir del cual no podemos bajar más, no podemos ver dos puntos que estén más juntos de eso. Que en este caso es 200 nanómetros, que vendría a ser pues un centímetro, lo partimos en 10, un milímetro, lo partimos en 10, lo volvemos a partir en 10, lo partimos en 5, y ahí ya más que eso no podemos ver. Hasta ahora, que han empezado a surgir nuevas técnicas de microscopía, llamada microscopía de alta definición,
que nos permiten bajar más aún. Pasamos de tener 200 nanómetros a tener 20 nanómetros. ¿Qué efectos prácticos? Algunos diréis, bueno, no es tanto, ¿no? 200 a 20, pero vamos a poner un ejercicio, ¿no? Imaginemos que aquí en la X tengo un virus. Aquí. ¿Lo veis? No, es pequeñito. Pero si tuviésemos un microscopio, lo que podríamos ver, seríamos, ya empezaríamos a ver algo, ¿no? O sea, los de ahí atrás podéis ver un puntito, podéis ver algunas cosas, pero aún no lo tenéis muy claro. Pero si ahora aumentamos un orden de magnitud, que es lo que podemos hacer con Storm, y esto está a escala, ¿eh? Pasamos a tener ya una cosa que podemos ver, podemos distinguir, sabemos, oye, pues ya podemos empezar a estudiar, ¿no? Entonces, eso es lo que estamos básicamente haciendo yo. Explicándolo un poco mejor, ¿vale? Lo que hacemos es coger unas cosas que brillan y las pegamos a lo que queremos ver. Pasa que en vez de brillar, lo que hacen continuo es parpadean. Entonces, pillaríamos unas, luego habría otras que parpadearían, luego habría otras, y luego cogemos todas esas y las juntamos. Entonces, tenemos una imagen muchísimo más definida que lo que teníamos si brillasen todos a la vez, que habría un borrón de color. A efectos prácticos, lo que tenemos, esto es, por ejemplo, resultados de mi laboratorio. Aquí tenemos, vemos un núcleo de una célula, arriba con microscopía de alta definición y abajo normal. Cuando hacemos un zoom, vemos que podemos seguir distinguiendo muchas cosas en alta definición, mientras que normal básicamente es nada, lo que podemos, información que podemos sacar de ahí. Entonces, yo lo que estoy haciendo es viendo el RNA. Para que nos entendamos, si el DNA es lo que lleva la información del cuerpo y la proteína es lo que hace la función, el RNA es el que hace mensajero entre la información y la función. Y esto es lo que estoy obteniendo. Estas son imágenes mías del RNA total de la célula, visto en microscopía de alta definición. Podemos ver aquí núcleos generales, sirvo en zoom, y a pesar de que estamos haciendo zoom, seguimos viendo muy bien lo que hay ahí. Entonces, hasta ahora no se había conseguido tener ver RNA con esta capacidad de resolución tan pequeño, tan claro, a microscopía óptica. Y preguntaréis, ¿por qué? O sea, ¿para qué nos sirve esto? Vale, pues hasta ahora el RNA se ha estudiado mucho, ¿eh? Es cierto, se ha estudiado mucho. Pasa que se ha visto cantidad relativa que hay. Hay más, hay menos, no hay, hay. O si interactúa con algo, vale, interactúa con proteínas, hace cosas, pero no teníamos los medios de estudiar cuál era la estructura general del RNA, cómo se distribuye el RNA dentro del núcleo. Y sobre todo, lo que queremos hacer nosotros es ver cómo esa estructura se ve alterada por diferentes procesos celulares. Células en diferentes situaciones, haciendo diferentes cosas, van a tener una estructura de RNA diferente. Y podemos aprender mucho sobre esto si podemos ver aquí. Asimismo, también queremos ver, ahora que por fin podemos ver tan abajo, ya no solo la estructura general, sino las cosas que forma el RNA. Porque, por ejemplo, aquí estamos viendo que claramente aquí hay una distribución diferente que el resto. Y aún no sabemos muy bien qué pueden ser estas cosas. Bueno, algunas sí, otras no, son diferentes cosas que estamos viendo. Entonces, pues básicamente esto es, espero tener resultados pronto y muchas gracias. Gràcies. Gràcies, Álvaro. Ja t'ho vaig comentar a la fase classificatòria, que ha estat bé que no anéssim més enllà dels 200 nanòmetres. I per finalitzar tenim a la Cristina Galuska. El títol de la seva xerrada és I Remember This. Hi everyone. Pretend for a minute that you are the baby in this photo. Ready? Your mom is talking to you. Bebe, adu leul de pe masă și dă-i lui mama. As a baby, you might have understood one or two words, but you don't quite know what I asked you to do. So then how do babies guess the meanings of words in such messy environments where their parents could be talking about tens of objects? Okay, well, not all parents are this messy, I will give you that. But still, the task of matching unfamiliar words to the objects they refer to is not easy at all. Now, if I really wanted you to understand what I meant, I could have used eye contact, so you knew I was talking to you. I could have gazed in the direction of the object I was talking about. I could have even pointed to the object I was referring to. Well, it turns out that
Research shows that babies are particularly receptive to eye contact, eye gaze, and pointing that we will call ostensive cues, and that ostensive cues make it a lot easier for babies to understand words and to learn language. But this is not the whole story. It's not that ostensive cues are only helpers. They really make it possible for you to transmit culture and to learn language. So basically, what I'm trying to tell you right now is the following. As a teacher, I'm using eye contact and pointing to raise a red flag and tell you, hey, this is really important. You will need this later. Pay attention. This is not even the most important and interesting thing about ostensive cues. What's particularly important is that whether you use ostensive cues or not makes a huge difference on how you perceive the environment around you and how you encode information. So if I point to an object, a baby will pay attention and remember whether the object is a teddy bear or a lion. But if I do a reaching gesture towards the same object, they will encode the location. So whether the object was here or here. So basically, as a teacher, I'm using eye contact and pointing to guide your attention selectively to what I think is important for you to learn. And this is how you learn new words, like leu, or new facts. But how do these ostensive cues actually work? What is their net benefit, and what is the cognitive mechanism behind them? Well, these are the general questions I'm currently trying to answer in my research. So far, I've only focused on eye contact. We know that eye contact benefits learning. But how? Is it that eye contact increases your attention to everything so you will remember all types of information better? Or is eye contact relevant for some types of information only? So, if I gave you a series of digits, let's say, like my phone number, would you remember it better if I made eye contact with you? Or if I told you the names of my colleagues, or the objects I carry in my bag today, or what I had for breakfast, would you remember this better if I made eye contact? Which of these types of information would you remember if I made eye contact with you? Well, this is what I'm trying to answer in the next 2 years. But meanwhile, have I convinced you of the superpowers of eye contact? And if so, next time you or you are the ones to make eye contact with this baby, please remember, with great eye contact comes great responsibility. Thank you. Moltes, moltes gràcies. Gràcies, Cristina. I amb això ja estem, eh? O sigui, a mi se m'ha passat volant, no sé vosaltres. Han estat les 9 presentacions, els 9 finalistes, i per tant, abans de res, voldria agrair a la Carlota, a l'Elisa, a la Cíntia, a la Carlota, a l'Héctor, a la Mònica, a l'Alexandra, a l'Àlvaro i a la Cristina per les seves presentacions. El que farem ara, perquè nosaltres també som jurat, o vosaltres també sou jurat, és recordar ràpidament quins eren aquests participants que hem tingut avui, per tal que vosaltres pugueu votar i per tal que el jurat també pugui recordar aquells que han presentat. Per tant, els quets finalistes que s'han presentat avui han estat, en primer lloc, la Carlota Colomer. La seva presentació es deia Beating Colorectal Cancer by Stopping P45 IKK Alpha. Seguida de l'Elisa Ruiz, Can you hear my face? Can you see my voice? La Cíntia Manzano, que ens ha presentat obesógenos, los compuestos perfluorados y la obesidad infantil. La Carlota Rubio Pérez, buscant les forces que mouen el càncer. Sort que no us ha passat això a vosaltres. L'Héctor Huerga, com despertar la vella dorment, activació de les cèl·lules mare. La Mònica Domínguez, Speech Prosody in Human Machine Interaction, l'Alexandra Ibáñez,
Etiqueta'm una introducció a les categories, l'Álvaro Castells, dinàmica de l'RNA usando microscopia de alta definició i, finalment, la Cristina Galuska, I remember this. D'acord? Amb això tenim ja tots la informació que necessitem per avaluar aquests finalistes i ara demanaria al jurat si es poden retirar, aquí tenim una sala aquí al costat on podreu deliberar tranquil·lament. I al públic us demanaria que només podeu marcar una de les opcions, d'acord? Si no hi ha només una, donarem un vot nul. Al final de la sessió recollirem les vostres votacions. Esperem aquests 10 minuts al jurat. Gràcies. Bé, habemus papa. El jurat m'ha dit que us comuniqui que no ha estat una decisió fàcil. És un tòpic. Però jo he hagut d'entrar 3 cops a buscar-los i encara no estaven decidits, encara s'estaven barallant. Per tant, es veu que els ha costat i no m'estranya perquè les comunicacions, com heu pogut veure tots, eren d'una qualitat molt alta. Doncs procedirem ara mateix a dir els candidats, els guanyadors d'aquestes, no, els candidats ja sabeu quins són. També el jurat m'ha comunicat aquelles coses que ells han valorat. El que han valorat majoritàriament ha estat la claretat de l'exposició, també explicar tot el context de la recerca i també els detalls de la recerca en concret de les persones que estaven exposant, tot això s'ha valorat. S'ha valorat també la disposició dels recursos, la utilització dels recursos i el llenguatge no verbal d'aquestes exposicions. Aquests són els tòpics més o menys que heu valorat dintre d'aquesta competició. Com sabeu, aquí tenim com 4 premis. Un premi és el del públic, el de l'audiència, el que heu decidit vosaltres, i després els 3 premis que han decidit el jurat. Són independents, el del públic i el del jurat. Per tant, pot ser que algun d'ells es repeteixi. És a dir, pot ser que vosaltres, el públic, hagueu encertat o coincidit amb el del jurat. Per tant, començarem amb el del públic. El del públic, vosaltres, que heu votat, heu decidit que la millor presentació és la de Carlota Rubio. Carlota, si el vols, de record. Aquest premi del públic està valorat amb 200 euros, em sembla, no? Sí. Val. Procedim al tercer premi. Aquest tercer premi està valorat amb 300 euros. I el guanyador d'aquest tercer premi és... Ja perdona una mica emoció, És la Mònica Domínguez. Felicitats, Mònica. Una mica de trampa, això, ara. El jurat ha decidit que el segon premi és per... l'Álvaro Castells.
ara sí, ara és el primer, d'acord? El primer premi d'avui. És per... A veure si el veig o no el veig. La Cristina Galusca. Moltes felicitats. El que us demanaria, el que us demanaria és els guanyadors i el professor Casals, si us plau, si us podeu fer una foto conjunta. I després tot els deixem molt alt. Podeu passar i fareu una foto conjunta? Cristina. Permeteu-me que demani a tots els participants que passin aquí, que també fan una foto amb el jurat. Sí. Passeu, si us plau. Molt bé, això molt bé. El jurat, si us plau. Sí, també.